amb la següent xerrada, violències sexuals, conseqüències i abordatges. Primer de tot ens parlarà Lluïsa García Esteve, llicenciada en Medicina i Cirurgia, docent i investigadora en temes focalitzats en la salut mental de les dones. Ha liderat programes d'atenció i intervenció psiquiàtrica i psicològica vinculats al gènere. Articulista i investigadora en dues línies de recerca, maternitat i salut mental i violència de gènere i salut mental. Seguidament, Olga Puig i Navarro, psicòloga clínica especialitzada dedicada a psicologia infantil i juvenil des del 2007. Treballa al Departament de Psiquiatria i Psicologia Infantil i Juvenil de l'Hospital Clínic, al programa d'atenció a la psicosi incipient del mateix. Forma part de la Comissió de Violència Intrafamiliar i de Gènere. És docent i investigadora a la Facultat de Psicologia de la UB. Després la Montserrat Bravo i Correa, psicòloga especialitzada en violència sexual i violències masclistes, treballa al Departament de Justícia i en l'atenció a dones i menors d'edat víctimes de violència sexual, familiar o de gènere, especialitzada en investigació clínica en infància i adolescència, docent investigadora a l'àrea de violència. I finalment, Aurora Martín i Tarancón, tècnica especialista en jardins d'infants, exvíctima d'abusos sexuals a la infància i activista social. Moltes gràcies. Bé, molt bona tarda a tothom. Comencem aquesta taula sobre violències sexuals. Quan m'ho va proposar, primer agrair molt a l'associació ELIA i al sindicat per haver muntat aquests congressos tan necessaris i que jo penso que d'alguna manera contribuiran a canviar una mica el rumbo de tot el que són les violències masclistes en el tema de salut. És a dir, salut és molt necessari que entri i que entri així, a lo grande, en un Paraninf de la Facultat de Medicina de la Universitat de Barcelona. És a dir, aquesta entrada trobo que l'heu fet molt bé, perquè han d'entrar per la puerta grande, perquè si no sempre estem igual. Bé, jo no m'enrotllaré molt, ho intentaré, i el que us vinc a presentar avui, jo mentre pensava què puc dir ràpid i que aporti alguna cosa a persones que ja estan sensibilitzades, que ja és el tercer congrés, que moltes suposo que repetiu, alguna que sigui útil i que serveixi. Llavors, pensant això, vaig pensar, doncs el que farem és començar pel final, començar per les conclusions, que és allò que sempre et quedes curt i vas ràpid, i llavors la gent no se n'entera de res, i les introduccions són allò de què és la violència sexual i quants tipus, i no acabem mai. Llavors dic, doncs no, ho faig al revés. I començo per les conclusions. I així, si després algú vol que aclarem alguna cosa, doncs aclarim. Començar per les conclusions vol dir anar molt directe. Si volem pensar la manera de recuperar o d'atendre la salut d'una persona que ha estat víctima d'una violència sexual, doncs el primer que hem de fer és tenir molt clar que la violència sexual és una de les violències masclistes i entendre-la des d'aquí i des d'aquí intentar aportar el model d'atenció. Si no, fem una altra cosa i ens esbiaixem, que és el que s'ha fet durant molts anys. S'ha atès la violència sexual com un accident de tràfic o com una altra situació, una altra agressió. No, és una agressió masclista. Des d'ahí, continuamos. Això seria la conclusió 1. Conclusió d'una feina de molts anys. És a dir, sembla una tonteria. Dic, no, però escolti, per arribar aquí hi ha molta trajectòria. O sigui que segueixo fent spoilers, en el sentit que us ho dono ja per la part final, des d'on vosaltres hauríeu d'arrencar per continuar. Bé, tot això ens ho podem saltar perquè ja ho sabeu.
que són un delicte greu, a més, de violència masclista, està clar, i que condiciona la integritat física i psíquica de l'ésser humà. Segona conclusió, la violència sexual és un delicte contra la llibertat, però bàsicament és un problema de salut pública. Això ja ho han dit les companyes, però seria la segona conclusió sobre la que treballar. Això vol dir que el Departament de Salut, les polítiques dels governs, les persones, les professionals de la salut, han de donar una resposta, perquè és un problema de salut pública. A qui preguntem? Doncs està claríssim que des de els professionals de la salut i entitats que tinguin a veure amb la salut pública s'hi han de posar amb el tema i han de veure com donen resposta. Perquè és un problema de salut pública, aquí ho teniu, alta prevalença, alta mortalitat, alta morbilitat. Tercera conclusió. S'ha d'identificar el tipus i el context de la violència sexual. No tots els tipus ni tots els contextos necessitaran el mateix pla d'intervenció o el mateix pla d'acció. Si unifiquem, ens estarem deixant necessitats que moltes de les víctimes necessitaran. I ho farem, farem un cafè per a tots i no és el que necessitaran. Per tant, identifiquem el que és una violació. Aquí us poso unes quantes tipologies perquè aneu fent el focus. Violació, assetjament. L'assetjament sexual comporta un impacte psíquic del voltatge. Aquí teniu la foto, si algú la coneix, de Nevenka Fernández, una política de l'Ajuntament de Ponferrada, que va ser la primera denúncia que va haver a l'estat espanyol per assetjament sexual de l'alcalde d'aquell moment. Ella era una política del PP i tothom li va donar l'esquena. Els del PP perquè va posar una denúncia al seu alcalde, però els que no eren del PP, que eren de l'esquerra, perquè també no va agradar gens tota la situació. Per tant, és una persona que va haver de refer tota una situació molt difícil. L'abús sexual a la infància seria un altre context i una altra situació que requerirà d'altres plantejaments, d'altres necessitats que haurem de veure com les aportem i com les posem sobre la taula. Ho he posat doble perquè l'abús sexual a la infància pot ser abús sexual a la infància que s'identifica durant la infantesa o abús sexual a la infància que es revela o es comunica quan la persona és adulta. El plantejament ja veureu, ja se us acudeix, que no té res a veure, el que hauríem de fer des de salut. Vosaltres us imagineu sempre que sou les doctores que esteu o les metgesses que esteu sentadetes amb una taula i una cadira i tots aquests temes us poden venir, us poden picar a la porta. Matrimonis forçats, mutilació genital femenina, violència sexual a la parella, comprendreu que no és el mateix, la violació per un desconegut pel carrer, que una dona que és víctima d'una agressió sexual per part de la parella, on està claríssim, la violència sexual en l'entorn de parella, està parlant d'una violència de parella d'alta intensitat, greu i amb un risc alt, és a dir, hi ha un estudi bastant famós que amb els homes que han matat, que han assassinat dones, que va fer l'Etxeburua, un psicòleg del País Basc, i que allà veu com indicadors de risc, és a dir, diferències entre les dones que acabaven assassinades i les que no, és que hi havia antecedents de violència sexual entre les que acabaven assassinades. Per tant, atenció, la violència en treballadores del sexe, comprendreu que deu ser una altra cosa, el que necessiten aquestes dones, violència sexual intrafamiliar, violència sexual per part d'un cosí, d'un tiet, del pare, d'un germà, violència sexual en els camps de refugiats, en zones de conflicte, i entendreu que el mapa, tot li diem violència sexual, però no és el mateix. Conclusió 4. Hem de tenir i hem de saber i hem de conèixer l'impacte de l'agressió sexual sobre la salut de les víctimes, tant de la salut física, que aquí ja veureu, així, a bote pronto, sense profunditzar molt i sense anar a buscar impactes molt més crònics i molt més complicats. Possibilitat d'embaràs, número 1. I si embaràs, avortament. Tot això se suposa que s'hauria de facilitar
des de l'atenció pública. És a dir, hauràs de primer comprovar que si hi ha embaràs o no, si hi ha embaràs, doncs facilitar tot allò que calgui perquè aquest avortament es faci amb garanties, amb bones praxis, sense qüestionar, etc. Contagi d'hepatitis B, contagi de la sida, malalties de transmissió sexual vàries, tètanos, lesions i traumatismes, lesions cerebrals, la hipòxia per escanyament, això no ho veurem, no vindrà la senyora, oiga, tengo aquí una lesió hipòxica, això no ho sabrem, però puede haber estado, perquè en les agressions sexuals moltes vegades hi ha aquesta pràctica d'escanyar, intoxicacions per drogues involuntàries, però la més danyada no s'us escapa, que és la salut psíquica. La salut psíquica és danyada de manera inespecífica, però sobretot sabeu que la violència sexual actua com un trauma que va directe i que d'alguna forma desmunta els circuits cerebrals que s'han muntat durant la vida d'aquella persona i després caldrà tornar-los a connectar, tornar-los a muntar, tornar-los a que flueixin d'una manera eficaç. El 50% de les víctimes d'una violència sexual tenen estrès posttraumàtic, un trastorn que és crònic, que és pertorbador, que interfereix la vida quotidiana i que comporta malaltia, baixa, discapacitat en el sentit de funcionalitat. Tampoc s'us escapa que la violència sexual comporta a la llarga disfuncions sexuals, episodis depressius, trastorns d'angoixa diversos, de divers tipus, també el que són autolesions, és a dir, tota una sintomatologia del que és la disregularització, és a dir, la pèrdua de control, la dificultat en regular les emocions com fem tots, és a dir, aquí ara moltes de nosaltres podem tenir ansietat o podem estar nervioses o podem estar el que sigui, però regulem, perquè ho hem après. És a dir, ningú es fa pipí caca, però en canvi els nens sí. Què hem fet amb això? Ho hem regulat. El nostre còrtex d'alguna manera s'ha ordenat i controlem. Una violència sexual, com actua com un trauma, tots aquests controls que hem anat adquirint es desorganitzen. Per tant, dificultat en controlar emocions intenses com la ràbia, com la frustració, com la tristesa. Dificultat en controlar conductes, autolesiones, pensaments de fer-me mal o de fer mal. Fer-ho, tentatives. També hi ha treballs que parlen de 5 vegades més tentatives autolítiques amb dones que han patit violència sexual que la resta. Atenció, és el que dèiem abans, davant d'una tentativa autolítica que va a urgències, si és una dona, aquesta possibilitat s'hauria de tenir en compte quan es fa el diagnòstic diferencial. I això moltes vegades, ni s'olora, dic violència sexual com violència masclista de qualsevol altre tipus, passaria el mateix. Consum de tòxics, ho he explicat la companya abans, disfunció executiva, és a dir, pot quedar danyada tota la part que executa la conducta, per tant pot haver una conducta estranya, ineficaç, impròpia d'aquella persona, que és una de les coses que, per exemple, passa en els judicis, que les persones no s'expressen bé, que el comportament no acaba de ser una línia com coherent cap a on vols anar. Tot això és perquè el cervell es despendula, per entendre'ns una mica. Així hem dit mal, però seria la idea. Canvis en el funcionament i canvis en les relacions humanes, això és molt important. El trauma et desorganitza, però et desorganitza també les relacions amb la gent que estimes i amb els que no estimes també. És a dir, i aquí quedes d'alguna manera sense la possibilitat d'un dels recursos més importants que tens per superar allò que ha passat, que és el suport i la relació amb els altres, la relació de suport. Això també se't desmunta. Conclusió 5. Per abordar, per d'alguna manera implementar qualsevol tipus de model d'atenció a la violència sexual, necessites que les institucions s'impliquin.
Les institucions s'impliquin. No pot ser que un professional estigui allà, una professional, jo haré esto, haré lo otro. No, necessitem que les institucions, com aquesta casa, com la Universitat de Barcelona, com l'Hospital Clínic, s'impliqui. Aquí, amb l'Hospital Clínic, tenim aquesta experiència que val a dir que ha estat una experiència que ha permès desenvolupar un model integral d'atenció a la violència sexual i és la Comissió de Violència Intrafamiliar i de Gènere, que fa més de 20 anys que es va posar en funcionament i que la seva tasca ha estat dissenyar un protocol per, d'alguna manera, atendre les agressions sexuals que tenen lloc a la ciutat de Barcelona. L'Hospital Clínic és el referent per qualsevol agressió sexual que succeeixi en aquesta ciutat. Aquesta comissió és la que ha estat capaç de dissenyar aquest model i aquesta conclusió seria una altra, és a dir, quin model hem d'aplicar? Un model per l'atenció immediata i un model per l'atenció per la recuperació de la salut, que serà un model de seguiment i a llarg termini, però necessitem els dos. Per tant, aquest programa que s'ha dissenyat des d'aquesta comissió té els dos protocols. El d'atenció immediata quan la víctima arriba a urgències, que la porten del domicili, de la via pública, de la feina, d'on sigui, arriba al servei d'urgències i allà s'activa tot un protocol que ja està determinat on intervenen diferents professionals. Si la víctima vol posar denúncia, s'avisa al jutjat de guàrdia i el jutge o la jutgessa decideix si envia forense o no envia. Això és potestat del jutjat de guàrdia. I aquest model que hem dissenyat en tots aquests anys, 20 i escaig d'anys, inclou aquesta actuació de dir, facilitem que tot quedi, que la víctima quan vingui aquí es faci una atenció a la seva salut, però també aquesta part de si vol posar una denúncia perquè aquí hi ha un delicte, perquè aquí hi ha un atemptat contra uns drets civils i humans, doncs tot això se li facilita. I després el seguiment amb... No, perdó, ara m'he anat a l'altra banda. Espera, que no sé, no, m'estic anant enrere. A veure, siguiente, no? Siguiente. Què li passa amb això ara? Aquí, aquest seria el protocol del servei d'urgències, que ni el nomeno, però que és un protocol que, com veureu, és multidisciplinari, intervenen diferents professionals del servei d'urgències, des de treball social, des d'infermeria triage, que és la que activa el protocol i diu, atenció, ha arribat una agressió sexual, s'envia a una determinada planta, es posa en un determinat box i a partir d'allà infermeria activa i crida, fa com una crida a tots els professionals que han d'actuar en aquell moment. Ginecologia, cirurgia en alguns casos, infectologia, psiquiatria i infermeria que acompanya durant tot el procés i treball social que fa el mateix però atenent tots aquells aspectes més jurídics o socials. Això intentem que es faci amb el temps mínim possible i amb unes garanties, és a dir, l'altra conclusió important és, escolteu, la nostra feina també és identificar i garantir quines són les bones pràctiques i les bones praxis en l'atenció a la salut de la violència sexual. Quines són aquestes bones pràctiques? Perquè tot això no està enlloc. Ho has d'anar reflexionant, ho has d'anar incorporant, ho has d'anar... Doncs hi ha una sèrie de bones pràctiques que, per suposat, han d'estar identificades, com és tot el tema de la revictimització, amb la violència sexual ha estat, i està, però un dels problemes importants, és a dir, les males preguntes, les preguntes inadequades, els comentaris que no corresponen, les accions que ja es veu. És a dir, hi ha tota una sèrie d'actituds de les professionals, de conductes de les professionals que poden ser revictimitzadores o poden ser terapèutiques. En aquests casos, sempre vull pensar que el fonamental, encara que sigui una atenció molt curta i molt limitada en el temps, perquè aquella persona està, calculem que unes de 3 a 4 hores es fa tot el protocol, en aquell temps és important la relació, l'aliança terapèutica que es pugui fer amb alguna de les professions, normalment és infermeria, que és la que farà tot l'acompanyament. I sobre aquella relació es poden aportar actes, comentaris,
actituds, gestos i pràctiques que siguin terapèutiques des del minut 1. O a l'inrevés, el mateix, que siguin iatrogèniques des del minut 1. I després el pronòstic d'aquella persona podrà estar condicionat pel que es va fer en aquell moment, perquè aquestes coses van sumant, es va acumulant, és com la radioactivitat, es va sumant i arriba un dia en què ets radioactiu, saps? Aquí teniu aquestes, però bueno, ja. L'altra conclusió important és que per analitzar un fenomen, per poder-lo atendre bé, per saber si ho estem fent bé o estem fent tonteries, si el que fem té valor o no té valor, això és molt important. I té valor no només un valor terapèutic, sinó si té un valor per la persona amb la que ho estem fent. Perquè pot dir, escolta, tot això que fem, a vostè què és el que li ha anat bé? Doncs a mi m'ha anat molt bé que estigués l'infermera aquí tota l'estona. Això és el que m'ha anat millor de tot. Té valor aquesta pràctica. Pot haver d'altres, no, hem vingut, també m'ha enviat a no sé qui, doncs miri, tot això a mi no m'ha servit de res. Anotem-ho. Registrem. Hem de registrar els fenòmens per després poder-los analitzar, perquè si no, no sabem què fem. Anem fent, està bé, no està bé, a quanta gent estem atenent. Fixeu-vos, des que portem un registre l'any 2005 fins a 2019, octubre del 2019, aquí al Servei d'Urgències s'han visitat 3.712 persones ateses per violència sexual. I veieu com hi ha una curva ascendent important. L'altra conclusió, perquè són coses d'aquestes que és així i no lo vamos a mover. El 91% són dones. I això es va repetint en tots els anys. El 90% de persones que tenem a urgències per una agressió sexual són dones. I el 100% dels agressors són homes. Això són dues coses que han de quedar molt clares. I a partir d'aquí, seguim. Perquè si no ens perdem, vols dir que si no... Esto és així. Això seria el perfil de les dones. He agafat només perfil dones, d'aquest 90%. Hi ha meitat i meitat d'estrangeres. Estrangeres vol dir des d'Erasmus a turistes que passaven per aquí, a dones que estan immigrants, sense papers, en fi, hi ha tot això, nosaltres diem estrangers o estrangeres i seria el 56%. El nombre més important de dones ateses està en la franja jove de 16 a 25 anys, és el 54%, és aquesta franja. El lloc més freqüent on té lloc l'agressió és en un domicili, no el domicili, un domicili. Pot ser el de l'agressor, pot ser el de la víctima, el d'una amiga, el d'un amic. Agressió per desconegut és el més freqüent, el 64% no coneixia el seu agressor, però... ja m'estan avisant. La penetració també és una altra idea que s'ha de dir. Però què eren tot això? Tocaments? No, el 70% són violacions vaginals, anals, orals. Manifesta consum d'alcohol el 60%, es sospita agressió facilitada per drogues el 30%, ja sé que això us desperta moltes preguntes, però passem després perquè m'estan avisant. I una de les coses que hem detectat fent números, si no els haguéssim fet no haguéssim detectat mai, és que la intenció de denunciar que se'ls pregunta en aquell moment va baixant. En comptes d'anar pujant, va baixar. O sigui, les atencions van pujant i la intenció de denunciar va baixant. Després ja podem pensar per què. L'altra conclusió és que amb l'atenció a urgències no en tenim prou, hem de seguir recuperant aquella salut perquè l'impacte de la violència sexual és a curt però a llarg termini i molt important. Una seria fer o posar aquest programa que tenim a l'Hospital Clínic, un programa de seguiment per la profilaxi i tractament de les malalties infeccioses, què ha passat, s'ha infectat, no s'ha infectat, s'ha contagiat, no s'ha contagiat, controls, analítiques. I l'altra seria el que coordino jo juntament amb companyes que això ho vam muntar l'any 94-96, recuperar la salut mental, que és el que queda malmès. Aquest programa seria, fixeu-vos, això sí que és un estudi nostre, el 60% de les pacients ateses presenten un trastorn con criteris DSM d'estrès agut, que és un trastorn que ja podem parlar, però és un trastorn que mereix una valoració, una avaluació i una oferta de tractament, evidentment.
això m'ho salto. Això, a la conclusió 10, és que llavors hem de preparar, o hem de tenir preparada una intervenció que sigui precoç, o sigui, no, d'aquí 3 mesos, vagi allà que li donaran hora, 4 mesos, no sirve, perquè allò segueix actuant. Hem de tenir preparats tractaments psicològics i psicofarmacològics i psiquiàtrics per les seqüeles posttraumàtiques, hem de donar una resposta. Ja sabem que sí, miri, vostè ha estat víctima de violència masclista, sí, molt bé, però i ara què faig amb els malsons, què faig amb l'ansietat, què faig amb tot això que m'està passant, que abans no em passava. Aquest és una miqueta el programa d'intervenció, que procurem i busquem que ha d'estar basat en l'evidència, no amb allò que ens sembla a nosaltres, sinó intentant buscar evidència, però per tenir evidència hem de fer recerca. Si no, no tindrem cap evidència de res. Per tant, aquesta era una de les altres conclusions. Hem d'intentar demanar que s'inverteixi en aquests temes, perquè bla, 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 tothom en parla, i ara més que mai. No, necessitem diners, i necessitem diners per recuperar la salut, no només per fer programes de detecció, que està molt bé, no només per fer prevenció, que està molt bé, no diré jo que no, però mentrestant no aconseguim erradicar tot això, necessitem diners, formació, mans, professionals que puguin anar recuperant la salut, perquè aquestes dones van emmalaltint i van morint, van patint i mentrestant esperem a veure si sabem detectar. Vale, molt bé, ja les hem detectat. I ara què fem? Algú? ¿Hay alguien, por favor? Sanitat respon. Jo sempre penso en aquesta idea. Sanitat respon? Pues no lo sé, però aquesta seria la idea. I aquest és un punt que no vull deixar-me. En aquest exercici, en aquestes reflexions hem d'incloure tot el que seria aportar bones praxis amb tot el tema del procés judicial pel que passen totes aquestes persones. Nosaltres des de la salut hem de veure com garantim que el fet d'haver denunciat no suposi un calvari, una revictimització, noves malalties, nous trastorns. Per què? Això hauríem també de tenir-ho en compte. I jo acabo aquí, segueix la taula, parlarem de més coses i després al col·loqui podem continuar. Però la idea seria que Salut té una responsabilitat, que Salut ha de fer una crida, una mica el que... És a dir, no ens amaguem, perquè sembla que estem amagats. Sí, on te pots anar? Ningú sap on te pots anar. Escolteu, si et passa això, aquí hi ha algú respondrà, hi ha un hospital que respon i amb això la veritat és que em sento bastant orgullosa d'haver-ho aconseguit. Res més. Hola, bona tarda. En primer lloc, moltes gràcies per convidar-me a estar aquí, a l'organitzadora de la taula, a l'associació Èlia. Moltes gràcies, em fa molta il·lusió estar en aquest congrés. Llavors, us comento una mica l'objectiu de la meva intervenció, que serà una mica entroncant amb el que ha explicat la doctora Garcia, i intentar fer com un focus, fer un zoom al que són les noies adolescents que estan en aquest programa que acaba de presentar ella. Doncs us volem fer una mica un zoom d'aquestes noies, com les rebem, perquè és una població amb algunes característiques especials i us volem concretar potser una mica el programa aquest que us estava explicant la doctora de seguiment post-atenció a urgències i en aquesta població en particular. Ja ho ha comentat la doctora, l'Hospital Clínic és l'hospital de referència per les agressions sexuals a Barcelona, però des del maig del 2018, fa un any i mig escaig, també estem atenent a les adolescents a partir de 16 anys. Això és diferent perquè anteriorment s'atenien en un altre hospital, però des d'aquesta data les estem també atenent aquí. Això va implicar un reajustament de la guia que ha explicat anteriorment la doctora, perquè és una població des del punt de vista assistencial se les pot considerar madures i que poden prendre decisions respecte a la seva salut, però des del punt de vista jurídic no deixen de ser menors d'edat i això té tota una sèrie de conseqüències també a l'hora de manegar aquest tema. Llavors es van fer els ajustaments i
també en el programa que té aquest nom tan llarg, Programa Clínic de Prevenció i Tractament de les Seqüeles Psíquiques en Víctimes d'Agressió Sexual, va ser una mica quan ens vam incorporar els d'infantil, que tractem infants i adolescents, per atendre aquesta població. I això és una mica el que us volíem concretar, potser una mica amb més detall, els principis d'actuació d'aquest programa. La doctora ja els ha comentat una mica. Continuem una mica aquesta atenció multidisciplinar que ja s'inicia des d'urgències i continuem treballant de forma coordinada, infermeria, treball social, psiquiatria i psicologia. Aquesta atenció precoç, ella ho ha comentat, la importància d'atendre ràpid aquestes noies i adultes, és igual. El primer contacte telefònic s'intenta fer ràpidament, els primers dies després de l'agressió, i el primer contacte en persona amb l'adolescent o amb la dona a les primeres setmanes postagressió. I això és molt important, una mica pel que hem comentat. Són pacients o són dones que poden estar molt dissociades, els nivells d'angoixa poden ser molt elevats, hi ha molt impacte social del que ha passat, moltes d'elles tenen moltes dificultats per entomar-ho com un problema que hem de resoldre, i moltes d'elles el que fan és amagar-se, que és una mica el que fem potser una mica tots a nivell de societat. Elles també ho fan, i llavors poder donar aquest espai ràpid és molt important. És un programa centrat absolutament en la salut, amb l'avaluació i el tractament de les seqüeles psíquiques de la violència sexual. La doctora abans les ha comentat, i llavors el que m'agradaria és potser fer més èmfasi en el perfil de les adolescents. Mantenim la perspectiva de gènere, entenent el que ja han comentat en aquesta taula i en l'anterior, que la violència sexual és una de les formes més freqüents de violència contra les dones i que en la majoria de cultures, i en la nostra, encara ara es banalitza, s'invisibilitza, es responsabilitza les víctimes. Entenem que es basa en un abús de poder, en una coerció i en una cosificació de la víctima, de la dona, per obtenir plaer sexual però també domini. I això és un punt que pensem que és important, i sota aquesta definició entenem que, tal com ha dit la doctora prèviament, és una forma de violència masclista. En quant al tractament, què fem? Intentem seguir les guies clíniques, ja ho ha comentat, que no es tracta tant del que a nosaltres ens sembla, sinó que hi ha unes guies que no ho abarquen tot, però sí que ens donen unes línies que tenen evidència científica darrere, que recolzen que aquests són els tipus de tractament que hem de realitzar. Us ha posat, abans els objectius, reduir la reacció emocional inicial, prevenir les seqüeles, tractar els trastorns psicopatològics derivats de l'agressió o comòrbits, que a vegades són pacients que poden tenir un trastorn psiquiàtric previ, com molta gent de la població, de la comunitat general, però en el context de l'agressió sexual això es pot empitjorar, per tant també ho hem de tractar, i recuperar aquesta autonomia que comentava la doctora, que pot estar molt alterada, el recolzament a la família, donar suport a aquest procés judicial que ja s'ha comentat, que és un dels estressors que trobem que dificulta bastant la recuperació, perquè és un estrès molt important per la pacient, per la dona, i en el cas dels adolescents en especial, volem posar èmfasi, perquè ho veiem en la literatura i perquè ens ho anem trobant, especial atenció al consum de tòxics, d'irregulació emocional que moltes vegades es pot acompanyar d'autolesions, aquest risc suïcida que ja s'ha comentat prèviament, això amb les adolescents és especialment important, trastorns de conducta alimentària, també important tenir-ho en el cap quan treballem amb aquestes noies. El funcionament social d'aquestes noies està molt alterat, ja s'ha comentat que és una de les àrees que més es desmunta quan hi ha una violència sexual, i pensem que són adolescents, o sigui, són noies de 16 a 18 anys, estan en plena expansió del que és la seva xarxa social, la xarxa d'amics, i això pot veure's molt trencat per l'agressió sexual, sobretot si a més és una persona de l'entorn proper, i el funcionament de rol. Moltes d'elles els costa molt poder continuar les seves classes, anar a la universitat, concentrar-se, inclús anar físicament a la universitat, i per tant és una cosa també que hem de tenir cura i hem d'intentar restablir o ajudar perquè la noia pugui tornar a reprendre el seu funcionament. Atenció a la família també, i en el cas dels adolescents no només atenció sinó que moltes vegades és intervenció amb la família, perquè ja ho veureu, la gran majoria viuen amb els seus pares i és molt important que des d'aquest entorn proper que són els pares s'entengui bé, es comprengui bé què està passant amb la seva filla i que ajudin i que siguin un factor protector. També en el cas d'adolescents destacar o posar l'alerta amb els que són els col·lectius vulnerables, que això coneixem que hi ha certs col·lectius de dones que són encara més vulnerables a patir agressió sexual o violència sexual, com són les noies amb discapacitat intel·lectual, que sabem que tenen un risc més elevat de patir violència sexual,
les pacients tutelades, que viuen en un CRAE, en un centre de menors, tutelats per part de la dgaia, i les persones, les noies, les dones, amb antecedents d'abús i maltractaments previs. També, això després posteriorment ho comentarem, però també és un col·lectiu vulnerable que l'hem de tenir present. Aquest esquema és el mateix que us ha posat la doctora Garcia prèviament, més simplificat, que és una mica un esquema general del tractament. Què fem? Aquesta primera fase d'estabilització, utilitzant diferents estratègies, totes les que puguem, per tal d'ajudar aquesta pacient a estabilitzar-se, a recuperar un mínim d'higiene de la son, de poder recuperar un mínim l'autonomia, de poder reprendre mínimament, situar-se amb el que ha passat, baixar aquesta reacció inicial emocional molt intensa, i posteriorment anar directament, intentem anar a tractar el trauma, les seqüeles, amb les diferents tècniques que ens diuen les guies clíniques que són eficaces per tractar el posttraumàtic, des de la teràpia cognitiu-conductual, focalitzada en el trauma, l'MDR, i diferents estratègies, i també tractament farmacològic, si fa falta, doncs es manté. Llavors ara, en els últims minuts, us volíem fer, com us deia, una fotografia, com un zoom en aquesta subpoblació, que són les adolescents, 16-18 anys. Una mostra d'unes 45 adolescents, com veieu la gran majoria noies, amb una edat mitja de primer contacte amb el programa, i quan dic programa em refereixo ja a urgències, des de la primera atenció a urgències als 17 anys, la majoria estudiants, la majoria viuen amb els pares. Veieu que hi ha aquest petit percentatge de col·lectiu vulnerable, de noies que viuen en un CRAE, que estan tutelades per la dgaia, i noies amb discapacitat intel·lectual. Veieu que la majoria venen d'urgències, però tenim un quart, més o menys, que venen d'altres dispositius. Centres de salut mental infantil, les àrees bàsiques de salut, els pediatres, els metges de família o la pròpia família que coneix el programa i ens contacta. I sí que veiem que en aquest subgrup tenim unes característiques una mica diferents. Moltes vegades aquestes noies ja ens arriben amb un trastorn per estrès posttraumàtic ja més cronificat, perquè les agressions sexuals solen ser en unes edats més tempranes, també, ja veieu, al voltant dels 14 anys, i un quart d'elles, un percentatge més elevat, amb l'entorn, ja s'ha comentat prèviament, en l'entorn de la família o el cercle de confiança. Llavors, aquí, tot i que no és la nostra població, perquè nosaltres atenem a partir de 16, però sí que volíem fer com obrir un parèntesi, ara un moment, per parlar de l'abús sexual infantil, que es donaria fins als 18, però inclou molts nens. Les dades de prevalença ens han de preocupar molt. Des de l'OMS, aproximadament un 6% dels nens, un 13% de les nenes patiran alguna forma de maltractament, amb una sèrie d'articles que van sortir al Lancet, ara ja fa uns anys, però ja veieu els percentatges, entre un 15 i un 30% de les nenes i entre un 5 i un 15 dels nens patiran algun tipus de forma de violència sexual durant la seva infància i adolescència. Aquest és un estudi que es va fer aquí i que s'ha fet aquí en el nostre mitjà, també el volíem posar, en població general, en població comunitària d'adolescents. Ja veieu que l'edat mitja d'aquesta població era dels 14 anys, són molt jovenetes encara. Quasi un 9% ja referien una victimització sexual prèvia, amb els seus 14 anys un 9%, i les nenes i les noies el percentatge era més alt i es calculava que tenien 4 possibilitats, o sigui, 4 vegades més la possibilitat d'haver patit una violència sexual prèvia. Llavors, com a números, com a dades que ens semblen importants, l'abús sexual infantil sol presentar-se d'una manera més cronificada, l'exerceix una figura de confiança, un home de l'entorn més proper d'aquest nen o d'aquesta nena, que abusa d'aquesta posició de poder que té sobre l'infant, pot utilitzar la coerció, normalment no hi ha violència física o pot haver-la quan l'agressor considera que cal per mantenir el silenci, però normalment no és el més característic. I tornem-hi, cosificació de l'infant per obtenir plaer sexual i domini, la definició que hem fet prèviament de violència masclista. Dades importants, el 20% dels adults reporta haver patit una agressió sexual abans dels 18 anys, una de cada 5 persones adultes. I el 80% es produeix en aquest entorn, hem dit intrafamiliar o del cercle de confiança, el cercle més proper. La gran majoria no es revelen, es denuncia només més o menys un 10% dels casos d'abús sexual. Llavors, aquestes dades són importants i les hem de tenir en el cap.
I també una cosa que us ho posem aquí una mica també ja per obrir debat o per si després ho podem comentar perquè ens preocupa com a professionals de la salut. Moltes vegades quan és revelat aquest abús sexual veiem que des de salut, des del Departament de Salut o des dels professionals de la salut potser estem prioritzant molt un enfoc jurídico-pericial, això que hem parlat de la credibilitat, de fins a quin punt aquest infant ens diu la veritat, no ens la diu, si diu el que li diu la mare que ha de dir. Això és un tema que ens preocupa i és una cosa que encara està passant a dia d'avui. Per exemple, el protocol clínico-assistencial de maltractaments per part del Departament de Salut, que s'ha actualitzat ara el 2019, manté encara aquesta perspectiva com que això és molt important i quasi que és el primer que hem de fer amb els nens que refereixen a violència sexual. És una cosa que ens qüestionem, si realment ho estem fent bé. Nosaltres pensem que sabem que els nens que pateixen abús sexual tenen moltes seqüeles psíquiques i una mica la sensació és que potser encara des de la salut pública no està garantitzada l'atenció a aquesta salut mental danyada d'aquests nens, que realment avaluï, diagnostiqui i tracti el que són aquestes seqüeles. Tot aquest poder combinar bé la necessitat jurídico-pericial amb les necessitats de salut és un tema molt complex i m'emplaço també a la següent ponent, que jo crec que ens pot il·luminar una mica més sobre aquest tema i veure com això es podria millorar, perquè segur que hi ha molt marge de millora. Tanco parèntesis i tornem amb les nostres adolescents, 16-18 anys, la gran majoria venen d'urgències, la gran majoria han patit l'agressió en un context d'oci, sortint, de festa, amb els seus amics. La gran majoria, això és un perfil bastant semblant al que ha referit abans la doctora, la majoria amb penetració, la majoria en un local d'oci nocturn, en aquest cas, perquè estem parlant de consum de context oci, però un 28% en un domicili. Els agressors, la majoria desconeguts, però 34% coneguts. Companys de classe, exparelles, parelles, els amics de los amigos. Tenim vull dir que és important tenir-ho present també, i la gran majoria el que refereixen a haver estat agredides per submissió psicològica, per intimidació, amenaces, acorralaments, etc. Vinculades al programa ambulatori, que després les puguem seguir, al voltant d'un 70%, el qual ens sentim molt contentes que les puguem continuar tractant. I aquest és una mica la foto de com estan aquestes noies quan ens arriben al programa ambulatori, després d'haver passat per urgències. Ja ho veieu, la gran majoria amb problemes d'ansietat, alteracions de la son, problemes de concentració, evitació cognitiva, això que dèiem abans, el no pensar en el que m'ha passat perquè només de recordar-ho em produeix un nivell d'angoixa tan alt que el que intento és no pensar-hi. Símptomes dissociatius en la meitat de la mostra, funcionament social alterat en una part important, un 66%, i us volem fer l'èmfasi en aquest 63% amb una disregulació afectiva important. Algunes amb autolesions, 28% amb idees d'amor i un 25% d'aquestes noies han requerit un ingrés hospitalari a psiquiatria per un intent autolític durant les primeres setmanes després de l'agressió. La majoria per intent autolític, una d'elles per agitació, 25%. Tenim un grup d'aquestes adolescents que realment estan molt afectades, molt vulnerables i que cal que ho tinguem present i que actuem ràpidament amb aquestes noies. En quant a diagnòstics, una mica en la línia del que parlava abans comentava abans la doctora Garcia, en aquest cas estem molt en el primer moment, moltes d'elles encara no poden complir criteris de posttraumàtic perquè encara no han passat les setmanes suficients perquè això es pugui diagnosticar i tenen aquest diagnòstic de trastorn per estrès agut, depressions, disregulació afectiva i un 9% que no compleix diagnòstic de cap trastorn psiquiàtric, però el que fem igualment és seguir-les perquè sabem que algunes d'elles ho poden començar a manifestar els símptomes posteriorment o no, però en qualsevol cas pensem que val la pena seguir-les. I per últim, volíem fer també una mica un apunt, per una part aquests antecedents psiquiàtrics que ja els hem comentat i que pot implicar una reagudització de trastorns previs que ja estaven més o menys estabilitzats i especialment els antecedents traumàtics. Quasi la meitat d'aquestes noies tenen antecedents traumàtics a la seva vida, ja sigui maltractaments físics, emocionals, psicològics, violència de gènere per parelles i un 16% amb agressions sexuals prèvies. I això és un tema que posem aquí sobre de la taula i venim encadenant una mica amb el que hem parlat de l'abús sexual infantil. Existeix aquest concepte de la revictimització sexual
que es considera que podria ser una seqüela del propi maltractament, no? Doncs el fet de que per factors neurobiològics, no? D'aquest sistema nerviós que queda danyat d'alguna manera, hi ha molts estudis molt interessants en aquest sentit, també per un factor d'aprenentatge, per indefensió apresa, el que sigui, però sabem, i està descrit a la literatura, que les víctimes d'agressions sexuals a la infància, d'abús sexual infantil, hi ha un percentatge molt alt que són revictimitzades posteriorment. Per tant, és molt important, pensem que és molt important, inclús a nivell preventiu, que tractem bé i que entomem bé una mica el repte de treballar amb l'abús sexual infantil i totes les seqüeles en la salut mental d'aquests nens. I una mica per concloure, repetir, les agressions sexuals en adolescents i en qualsevol dona, també les adultes, evidentment, és un delicte i que en molts casos comporta un problema de salut mental important, molt freqüentment infradetectat i infradiagnosticat, és violència masclista, sigui en nens, en nenes, en dones adultes o en persones grans. Pot comportar aquestes seqüeles psíquiques rellevants, en alguns casos, com hem vist, greus. En aquest moment, en el cas dels adolescents, estem parlant d'un moment crític del seu desenvolupament a nivell social, acadèmic, etc. Cal diagnosticar aquestes alteracions i cal atendre-les de manera ràpida, amb un tractament específic, especialitzat, científicament validat. I l'última no és tant una conclusió, sinó que és un desig que anem repetint, és que pensem que el sistema públic de salut ha de poder respondre i atendre de forma adequada i ràpida la salut mental de les víctimes adolescents i de les víctimes adultes també, per suposat. I moltes gràcies a l'equip d'urgències, al programa i a vosaltres. Buenas tardes a totes i a tots. Buenas tardes a todas y a todos. Us demanaré fer la presentació en castellà perquè segurament si no en català m'inventaré vers, paraules i serà molt millor per vosaltres i per mi. Me han venido muy bien las presentaciones anteriores de las compañeras porque evidencian de una forma muy clara cómo sufren. Sí. ¿Está muy bien? Gracias. Cómo sufren todas las víctimas de violencia sexual. Para que os hagáis una idea, yo voy a hablar de lo que es la atención que se da a víctimas de violencia sexual en el ámbito judicial. Yo soy psicóloga forense, trabajo en el Departamento de Justicia y en el equipo atendemos, entre otras cosas, quizá la demanda mayor es la violencia sexual. Cuando una víctima sufre una violación, cuando pasa por el sistema judicial es violada otra vez. Esto es el concepto que se conoce como victimización secundaria o revictimización, que ya presupongo que lo conocéis, pero que es importante referirlo y que tiene que ver con que una cosa es recibir una violencia sexual y luego otra cosa es tener que estar continuamente explicándolo, dando cuenta, sintiéndose cuestionada y teniendo toda esa sintomatología aguda que se tenga que repetir durante todo el procedimiento judicial. Entonces, dicho esto, veamos, os he puesto ejemplos bastante gráficos y también para que podamos ir al grano porque entiendo que el ámbito judicial sea un poco desconocido. La primera fase que tiene que pasar una víctima es la fase de instrucción, que es la fase de investigación, que es cuando se presenta una denuncia por violencia sexual. Y que las compañeras han referido a abusos sexuales, infantiles, etcétera, yo voy a hablar todo el rato de violencia sexual, porque para mí es bastante importante que al sistema judicial le quede claro que se trata de violencia. Es igual si son tocamientos, si son penetraciones, el sistema judicial necesita entender que se trata de violencia sexual y como han dicho las compañeras, y de hecho no lo habíamos hablado, hemos coincidido todas en que es violencia machista. Y el sistema judicial en concreto de violencia machista sabe bastante porque lo ejerce bastante dentro de la sala. Entonces, la primera parte, entender que es cuando víctima y encausado o investigado entran en una sala y cada uno da su declaración. A partir de aquí es cuando pudiera ser
que entremos el equipo de nosotras, que somos el equipo de asesoramiento técnico penal, que es eso que veis aquí, que es EAT, ¿vale? El siguiente proceso, o más importante, o el último, es el del juicio. El juicio en delitos de violencia sexual no se produce rápido, sino que puede tardar meses o incluso años. Luego hablaremos de lo que comporta esto en las víctimas. Aquí tenéis una sala simulada, evidentemente, de lo que sería la Audiencia Provincial de Barcelona, por ejemplo, que son 3 magistrados y magistradas, y donde la víctima, aparte de tener que volver a explicar cuando ya lo ha explicado en instrucción, cuando ya lo ha explicado en nosotras, cuando seguramente lo ha explicado en el hospital, cuando ya lo ha explicado en servicios sociales, etcétera, vuelve a exponerse meses o años después y lo vuelve a explicar y a revivir, siendo evidentemente cuestionada por toda la sala. Entran todo lo que son policías, servicios de salud mental, servicios de salud, CESMIC, todo, y finalmente entrará el equipo técnico, que somos nosotras, a dar nuestra valoración de cómo hemos visto a la víctima cuando pasó por el equipo. Tenemos un equipo por cada provincia, luego también existe otro en Terras de l'Ebre, y pertenecemos al Servei de Mediació i Assessorament Tècnic. El objetivo que nosotras tenemos es el de alguna manera, informar y dar conocimiento a magistrados y magistradas sobre cuál es la situación psicológica, emocional de las víctimas, también de encausados, etcétera, pero en este caso estamos hablando de violencia sexual. Intervenimos en cualquier momento del procedimiento judicial, pero ya veremos que quizá una de las partes más importantes es cuando se le toma declaración a menores de edad. Estamos en juzgados de instrucción de violencia sobre la mujer, Fiscalía de Menores, de lo penal, provincial y ejecutoria. Y todo y que intervenimos en estos 3 grandes bloques, la violencia sexual sin duda alguna se lleva a la palma, es donde más tenemos que hacer intervención. Y aquí, cuando he estado escuchando a las compañeras, he visto, por ejemplo, que la diferencia con nosotras sería que la gran mayoría de casos que entran en el equipo técnico tiene que ver con violencia sexual cronificada en la infancia o adolescencia, ¿vale? Esto supone que, por ejemplo, las compañeras han hablado mucho del TEP, han hablado de una sintomatología muy aguda, no en una fase muy reciente. Nosotras solemos ver también muchos estados disociativos, que ya sabéis que es cuando a nivel psicológico hay que distanciarse, ¿no?, de la situación porque no es soportable. ¿Por qué sucede esto? Bueno, porque una víctima, es decir, un niño, una niña, un adolescente que tiene que estar sufriendo violaciones continuadas durante cada semana, necesita pues desarrollar otras estrategias para poder hacer frente a esa situación que se va continuamente y cronificando. De hecho, pensar que la mayoría de veces cuando un adolescente acude a denunciar, esto puede estar pasando hace ya muchísimos años, ¿vale? Bueno, el recorrido inicial de la víctima sería que muy probablemente tenga que dar su declaración en el juzgado de instrucción, luego tenga que ir a algún hospital o tenga que ir al IMELE, que es el Instituto de Medicina Legal y Forense de Cataluña, y tenga que hacer también una declaración en Mossos, ¿vale? Cuando se trata del recorrido final, que es cuando tiene que ir a juicio, se pone una mampara, si es que se pone, normalmente sí en la mayoría de casos, y tiene que volver a declarar. Han pasado meses o años desde la denuncia, se interrumpe el proceso de recuperación que ya se había iniciado seguramente con una terapia, se obliga a revivir la experiencia traumática, se vive una situación de cuestionamiento e interrogatorio, se expone a una sala con personas que no conoce y a estudiantes de criminología, derecho, no siempre cuenta con apoyo familiar y social y la sentencia puede ser absolutoria, con las consecuencias que también eso implica. He puesto aposta lo de que la sala está llena de estudiantes y personas que no conoce, porque en la Audiencia Provincial de Barcelona hay determinadas salas que consideran que tienen que ser juicios de audiencia pública. Esto significa que cualquiera puede entrar y escuchar. Eso significa que la víctima sabe que hay un montón de personas que están escuchando lo que ella va a explicar de cómo ha sido agredida sexualmente, y lo tiene que explicar delante de todas estas personas. Entonces hay una mampara para que no haya un contacto directo con la persona investigada, pero la víctima sabe que está siendo expuesta, en este caso, a estudiantes. ¿Es un problema que haya estudiantes? Bueno, creo que a veces lo es. En muchos casos, en la mayoría, lo es. Por eso hay otras salas de la audiencia que consideran que los delitos sexuales se hacen a puerta cerrada.
Esto tiene que ver con la sensibilidad que tiene cada magistrado o magistrada en su sala. ¿Vale? Os he puesto algunas preguntas que se realizan en juicio. ¿Por qué razón no puso resistencia? ¿Alguna vez se comportó con él, el agresor, de forma que pudiera entender que le interesaba sexualmente? ¿Cuánto tardó haciéndole estos actos en su vagina? ¿Habías tenido relaciones sexuales recientemente? ¿Con quién? ¿Por qué razón no abrió la puerta o pidió auxilio antes de que la penetrara? ¿Estaba durmiendo con el niño esa noche? ¿Para bajarle las bragas utilizó el señor Pérez la fuerza o cómo lo hizo? Además de violarla, ¿le hizo daño? Esto puede suceder durante la fase de instrucción y puede suceder luego en el juicio. Y todo esto, digamos que no favorece todo lo que las compañeras han ido explicando, ¿no? Porque entendemos que es una situación bastante contraria. Se supone que tenemos que ayudar a la recuperación de la víctima, pero el sistema judicial se encarga, y muy bien, de ir en contra de esa recuperación. Y ahora os voy a hablar del proceso judicial de niños, niñas y adolescentes y personas con discapacidad intelectual, porque lo hacemos en la fase de instrucción y hay otro procedimiento diferente, que es el que se conoce como prueba preconstituida. La prueba preconstituida es una herramienta de la que dispone el juez y jueza, pero no está obligado a llevarla a cabo. Puede, y la mayoría de veces sí que se hace así, pero no están obligados. Es decir, es la toma de la declaración del niño, niña, adolescente o persona con discapacidad intelectual a través de nuestro equipo, que somos las psicólogas, que evidentemente hacemos otro tipo de interrogatorio al niño o niña, todo y que es un interrogatorio igualmente. Evitamos la victimización secundaria, o al menos lo intentamos, nosotras, nuestro equipo, no estoy hablando del sistema judicial, y se trata de conservar la declaración. ¿Por qué? Porque pensar que como van a pasar años hasta que sea el juicio, de alguna manera la declaración del niño, niña, adolescente queda registrada, queda grabada. Esto se hace mediante una cámara IESEL, los niños y niñas y adolescentes entran, están en una sala de juego, y veis que luego está la sala de trabajo, que es donde hacemos la entrevista, y paralelamente y detrás de un espejo unidireccional estaría todo el sistema judicial, toda la comitiva judicial escuchando. Aquí, las personas que en la prueba preconstituida se encargarían de estar escuchando qué es lo que se supone que ha pasado, es decir, es la forma de tomar declaración a niños, niñas, víctimas y personas con discapacidad intelectual, es decir, a víctimas vulnerables, lo que hacen es poder escuchar esa declaración detrás de un espejo con todas las garantías que exige la ley. Eso significa que para tomar declaración tiene que estar sí o sí el investigado o, en su caso, el abogado o abogada. Tiene que estar juez o jueza, fiscalía, evidentemente la víctima, el encausado, como ya he dicho, abogado de la acusación, abogada, y abogado o abogada de la defensa. Este es el que tenemos en la Ciutat de la Justícia. Aquí sería la parte que está dentro, es decir, toda la comitiva judicial se sitúa detrás. Y lo que estáis viendo es la mesa con las 3 sillas donde nos ponemos las 2 psicólogas con la víctima. ¿Vale? Aquí se está grabando, porque esta grabación es la que luego se debería utilizar en el juicio cuando sobre todo van a la audiencia. El problema es que todo y que hacemos la grabación y insistimos en el informe en que la víctima no tenga que volver a declarar el día del juicio, la mayoría de víctimas vuelve a declarar el día del juicio, todavía existiendo una grabación, porque el juez y jueza considera que quien decide si lo que se está explicando es verdad o no son ellos y ellas, y por tanto tienen que escucharle. Y esta es la sala donde estamos con la niña, niño, adolescente o persona con discapacidad intelectual haciendo la entrevista. Veis que aquí está el espejo y que por la otra parte del espejo estaría la comitiva judicial escuchando. Evidentemente la víctima no sabe o no ve, puede saberlo, pero no ve quién hay detrás. Una vez hemos tomado declaración, nosotras, cuando ya hemos considerado que la víctima ha explicado todo lo que podía, pensar que nosotras hacemos una declaración muy en profundidad. Esto significa que la víctima, niño, niña, adolescente o persona con discapacidad intelectual, tiene que explicar absolutamente todos los detalles de la agresión sexual o las agresiones sexuales. ¿Por qué? Porque pensar que en el sistema judicial hay una diferencia de delitos con penas de año muy diferentes entre un tocamiento y una penetración. Por lo tanto, el juez o jueza tiene que saber si le metió el dedo, hasta dónde se lo metió, qué notó, qué sintió, si echó algo, si no lo echó, si había semen, si no. Todos esos detalles
son los que nosotras tenemos que extraer de la declaración de la víctima. Por lo tanto, es una entrevista que, aunque nosotras lo hagamos con todo el cuidado posible, es una entrevista que es victimizante. Y por otro lado, cuando acabamos, nosotras salimos a ver si la sala, la comitiva judicial, tiene alguna pregunta y se la hacemos nosotras traducida a la víctima. Bueno, la regla para, que supongo que aquí es donde entraremos quizá un poco a debatir, es que para nosotras es muy importante, y es donde se genera una problemática que es comprensible, es importante que los niños, niñas y adolescentes no hayan pasado por ningún sistema anterior que haya podido preguntar y, por lo tanto, contaminar el relato o la declaración de la víctima. Esto supone que hasta que nosotras podemos atender a la víctima, ha pasado mucho tiempo y esas víctimas tienen que ser atendidas y necesitan de una intervención. El problema es que, como sabemos cuál es la exigencia del sistema judicial, intentamos que estén lo menos intervenidas posible. La regla de oro que nosotras intentamos hacer entender a todas las profesionales que vienen antes que nosotras es que no debemos introducir nunca información que el niño, niña o adolescente no nos haya dado previamente, es decir, que no se hagan interrogatorios sugestivos. ¿Por qué? Porque el día de la declaración eso va a ir en contra de la víctima. Bueno, aquí os hemos puesto las edades. Veis que a partir de los 14 años la cámara que os he enseñado antes, la cámara Gesell, ya va decayendo. ¿Por qué? Porque a partir de los 14, 13 años aproximadamente el juez y jueza quiere tomar declaración ella. No hace falta que nosotras intervengamos. Por lo tanto, bueno, pues hacen sus interrogatorios, por eso la mayor cantidad de intervenciones que hacemos están concentradas en la franja de los 3 a los 14 años, es lo que hemos puesto aquí. Y el programa de soporte a la exploración judicial, que es lo que os hemos enseñado de la cámara Gesell, desde el 2001 hasta el 2016, pero ya os digo yo que en el 2019 tenemos más de 1000 oficios. 1000 oficios significa más de 1000 peticiones por año, con todo el retraso que eso implica. Pensar que en el equipo de Barcelona somos, si no me equivoco, 12 psicólogas para toda la provincia de Barcelona. Entonces, la compañera Luisa creo que ha referido cuántas demandas teníais este año. Pensar cómo es de amplio el tema de la violencia sexual cuando a nosotras nos entran solamente para la cámara Gesell, recordar niños, niñas, adolescentes o personas con discapacidad intelectual, más de 1000 oficios, más de 1000 demandas para menores de edad. Y por otro lado no se contabiliza todo lo que es violencia sexual a adultas. Por lo tanto, el incremento de la violencia sexual solo en la provincia de Barcelona es exagerada. Lo que pasa que parece que esto no existiera. Existe cada día y sobre todo existe en la familia. ¿Vale? Las víctimas tienen unos derechos a entender y ser entendidas, a la información, a su conducción como denunciante, a recibir información sobre la causa penal, a la traducción e interpretación y a los servicios de asistencia y apoyo. Es decir, la víctima debería poder tener un acompañamiento nada más que inicia el procedimiento judicial, pero esto no es así. La víctima tiene que ir a pedirlo. La ley 4/2015, 27 de abril, es la del Estatut de la Víctima del Delicte y, bueno, en todo caso es importante también que todos los servicios que trabajamos con víctimas los conozcamos para que se los hagamos saber. Aquí os he puesto como una pequeña reflexión respecto a lo que valoramos que pasa en el ámbito clínico y el ámbito jurídico. El ámbito clínico tiene una prioridad evidente que es la persona, ¿vale? Hay una atención urgente a la sintomatología, un inicio de la recuperación psicológica, un inicio de la recuperación de la vida, las rutinas y la normalidad, y atención continuada y de seguimiento. Y la parte de recuperación de la vida, rutinas y normalidad es muy importante, mucho más de lo que parece, porque siempre nosotras tenemos normalmente 1 o 2 intervenciones con las víctimas, no tenemos más, y lo que vemos es que lo primero que está absolutamente caótico y desestabilizado es la vida de las víctimas. Por eso, sobre todo como atendemos a niños y niñas, lo primero que siempre decimos a las familias es que el niño o niña pueda recuperar sus rutinas y su normalidad cuanto antes, que la violencia sexual no implique toda su vida. El problema es que la mayoría de víctimas que vemos llevan sufriendo esa violencia sexual durante muchos años. Por lo tanto, incluso esa violencia sexual puede formar parte de la normalidad de su vida. Y digo de la normalidad, utilizando esta palabra aposta,
¿Por qué pensar que estos estados disociativos que os explicaba antes que las víctimas tienen existen? Existen y hacen que se cuestione a la víctima, como pasa con la violencia de género. Bueno, y te llevan violando tanto tiempo y cómo es que no lo has dicho antes. La violencia sexual, sobre todo en el ámbito familiar, es muy complicada porque tiene que ver con vinculaciones entre el agresor y la víctima que son muy complicadas de poder explicar. Y la mayoría de niñas, niños y adolescentes presentan muchísima culpa, muchísimo estigma, muchísima sensación de vergüenza. Y de que si lo acaban explicando va a haber unas repercusiones para la familia y para el agresor que ellas y ellos no desean. Por lo tanto, la violencia sexual dentro de la familia, y aquí hago más hincapié porque ustedes habéis hablado más de la parte de extrafamiliar, pero conocer el ámbito intrafamiliar ya es muy importante. Y yo me atrevería a decir que cuando en el ámbito, en los servicios de salud atendéis a menores de edad, desconozco si podéis estar a solas en algún momento cuando son menores de edad, pero en todo caso pensar que la mayoría está sufriendo la violencia sexual por parte de su entorno. Y muchas veces, y como pasa en el sistema judicial, puede venir acompañada del agresor. Y una víctima no va a hablar igual si sabe que cuando acabe de hablar con nosotras se tiene que regresar a casa. ¿Vale? Y luego el ámbito jurídico, he puesto que la prioridad es el sistema judicial, y eso es así, no es la persona, es el sistema judicial, porque pensar también que en Cataluña, en España, existe un sistema muy garantista dentro del procedimiento judicial, que significa que una persona, hasta que no se demuestre lo contrario, es inocente. Y eso implica una victimización continuada de las personas que ponen una denuncia. En el ámbito jurídico hay una necesidad de obtener la declaración, eso es lo más importante, y obtener una declaración significa exprimir a la víctima para que dé la mayor cantidad de información posible, esté como esté. Un ejemplo que pienso que es muy claro, o a mí me quedó bastante claro en la Audiencia Provincial de Barcelona, todo, y que existen también magistrados y magistradas que intentan hacerlo lo mejor posible, que se forman y que quieren entender. Una víctima tuvo un ataque de ansiedad y tuvo un desvanecimiento y se le permitió que saliera, fue atendida por los servicios de salud y el magistrado dijo que cuando acabara volviera y siguiera declarando. Por lo tanto, entender que la declaración de la víctima es lo más importante y la parte humana en el sistema judicial queda muy desdibujada. Hay una necesidad de que el recuerdo no esté contaminado por agentes externos, por lo tanto, todo lo que es servicio de salud se tiene que esperar. Y hay una valoración urgente del estado psicológico y una atención muy puntual. Impacto del sistema judicial en la salud, ansiedad y somatizaciones, sentimientos de culpa por la continua cuestionamiento sobre lo que estoy denunciando. Cuestionamiento, señalamiento y dudas sobre una misma, sensación de desprotección, disputas familiares, porque denunciar a un familiar genera muchos problemas dentro de la familia que empeoran toda la sintomatología. Falta de apoyo familiar y social, empeoramiento de la sintomatología postraumática, afectación del sueño y la alimentación, alteración y desestabilización de las rutinas y compromisos laborales y académicos. Pensar que cuando se denuncia hay que estar acudiendo todas las veces que se tienen citaciones judiciales. Yo tengo que estar explicando en mi trabajo que he sido violada y tengo que ir a un juicio, a una citación judicial, etc. Sentimientos de vulnerabilidad, sentimientos de indefensión y desconfianza, creencia de un mundo peligroso e injusto y abandono del procedimiento judicial, que es lo que creo que han referido también las compañeras, que cada vez puede haber más violencia sexual pero menos denuncia. Evidentemente, cuando una persona interpone una denuncia por violencia sexual y espera que el sistema judicial la acompañe, la arrope y la entienda, desde el minuto 1 capta que esta situación no es así ni se va a dar. Nosotras formamos parte de un equipo de psicólogas, pero intervenimos en un momento muy concreto y muy puntual, pero la víctima sigue sola todo el transcurso y aquí ya nosotras no hacemos ningún tipo de acompañamiento. La petición de retrasar la intervención psicológica para obtener la mejor declaración posible es algo que a nosotras nos interesa, pero somos del todo conscientes que eso implica que a más exigencias para la víctima hay menos protección de su salud mental, y eso es así. Y
bueno, aquí hemos coincidido todas, todo y que no hemos quedado las tres para hacer los PowerPoint, pero la violencia sexual es un problema de violencia machista porque los agresores son hombres y los hombres tienen que tomar conciencia de esta victimización que producen. Cuando a veces doy clase en la universidad, la gente más joven siempre me dice como, bueno, pero ya no es así, no tienen esta percepción. Y yo siempre les hago una reflexión que no me saben contestar. Cuando un chico sale de fiesta, no tiene la sensación de que cuando va a regresar a casa puede ser violado. O cuando está en una discoteca, si el baño está abajo al fondo, piensa, uy, necesito ir con alguien porque me podría pasar algo. Un chico normalmente no tiene este pensamiento y una mujer sí. Y aún así me atrevería a decir que si un chico es agredido sexualmente no va a serlo por una mujer. Por lo tanto, nuevamente, el tema de la violencia sexual es un tema de violencia machista. Para mí ha sido un honor estar aquí con ustedes y en una facultad de medicina los médicos y médicas, enfermeros y enfermeras, tenéis que tener formación en perspectiva de género, porque si no, cuando atendéis se nota cuando tenéis falta de ello, ¿no? Y bueno, moltes gràcies per la vostra atenció. Hola, creo que a mí me ha tocado la parte más cruda. Yo creo que también de sensibilización. Me llamo Aurora, soy ciudadana de Castelldefels y esposa y madre de un hijo de 7 años. Fui víctima de abusos sexuales en mi infancia. Me gusta el deporte, la naturaleza, viajar. Pero vengo a explicaros qué sucedió en mi pasado y el pariplé que he tenido que vivir hasta el día de hoy, que aún continúo haciendo terapia. Escribí hace más de un año un libro que lo convertí en un blog de WordPress que de forma semanal cada domingo colgaba un fragmento de la historia, el cual leyeron más de 15.000 personas, que luego os explicaré con un poco más de detalle. Os voy a hacer una breve historia. Nací en Barcelona hace 40 años. Crecí junto a mi hermano mellizo en las barracas de Can Baró, llamadas Barracas del Carmelo. Mi madre, nunca tuvimos padre, trabajaba de noche y ante la incapacidad de ocuparse de nosotros nos dejaba con familiares, tíos, abuelos, incluso a nuestra propia suerte, encerrados en nuestra casa hasta que ya volvía. Formábamos parte de una gran familia, pero a la vez muy conflictiva. Violencia de género, maltrato físico, abandono emocional. En mi caso fue este. Por desgracia, todo aquello era más que habitual. Recibíamos insultos y palizas a diario de mi madre, de mis tíos, de mi abuela, de todo el mundo, amenazas, sin ningún referente cercano que nos pudiera dar algo de educación para poder orientarnos o poder saber lo que es la vida. Fueron varias las veces que acabamos en el hospital por desnutrición y deshidratación. Y a medida que crecíamos nos sentíamos más y más solos, sin que nadie pudiera hacer frente a lo que nos estaba sucediendo. Eran los años 80, también he de decir que la cosa no había avanzado hasta el día de hoy. Pero bueno, ¿qué pasó? Y con el agravante que mi madre tenía esquizofrenia y nos llevaba a arrastrarnos a sus grotescas paranoias, mientras a nuestro alrededor todo el mundo giraba la cabeza hacia otro lado. A los 6 años sufrí mi primera agresión sexual por parte de mi tío, el peor, el que fue más agresivo. Era marido de hermana de mi tía la mayor. Me agredió de tal manera que sentí que mi vida corría hasta peligro, porque llegó un momento que es que no podía ni respirar, o sea, creía que mi vida peligraba. Y desde entonces hubieron más veces y me perseguía, me amenazaba, en la que, vejada, amenazada y violada. La situación se
Se repetía tanto que incluso llegué a normalizarla. Pese a que me sentía sola, él me amenazaba con que si le decía algo a alguien, pues me diría que estaba igual de loca que mi madre. Y no fue el único adulto, aunque sí el peor por su agresividad, que abusó de mí. Hasta otros 3 miembros de la familia abusaban de mí en diferentes ocasiones, y uno de ellos en forma grupal con sus amigos y con una de mis primas. Bueno, os he hecho una breve historia, muy resumida. Y las consecuencias, pues las doctoras, la psicóloga os han explicado las consecuencias más de tipo formativo, pero yo os voy a explicar las que viví. Y es que cuando yo se lo comenté a una profesora no me escuchó, o sea, no dijo nada. Cuando se lo expliqué a un monitor del SPLAI tampoco hizo nada. Cuando se lo expliqué a la asistenta de servicios sociales, porque mi madre se tiró por el balcón desde un 4º piso, entonces ya entraron, tenía 14 años más o menos, entraron servicios sociales y entonces ya me derivaron a la asistenta social, y sobre los 19, 20 años más o menos le pude decir: he sufrido abusos sexuales, a la asistenta social. Cuando lo había dicho anteriormente, había dicho: me ha pasado esto, pero no era capaz de verbalizar nada más. Con la psicóloga fui un poco más allá y dije quién era y qué había pasado. Pero después me mandaron al hospital de San Pau y me trataron en terapia familiar sistémica, que había un cristal y entonces habían profesionales, estudiantes, escuchando todo lo que yo decía, y como yo sabía que eso era así, no era sincera, ni el tratamiento era... que no podía hacer el tratamiento porque es que sabía que me estaban escuchando, entonces realmente no hablaba sinceramente. Después empecé con problemas psiquiátricos. Los problemas psiquiátricos eran intentos de suicidio, autolesiones, ingresos psiquiátricos continuos, y nadie de estos profesionales me preguntó qué había pasado en mi pasado. O sea, eran síntomas, consecuencias y medicación. Y bueno, no lograban acertar conmigo, vamos, ni de coña. Y bueno, no había humildad en los profesionales, solo veía prepotencia y no confiaba en ellos. Y aún más yo me cerraba en banda y más se acentuaban mis síntomas y mis secuelas. Todo aquello que yo vivía estaba sumergida en un torbellino que yo ni yo misma sabía cómo salir de allí. Del 2004 al 2006 ya conseguí estar un poco estable. Estuve estudiando jardín de infancia, auxiliar de enfermería, hice prácticas, intentaba ser normal como podía porque no lo era. Y después en el 2006 me casé y ya al casarme a varios de mi familia no los pude invitar, era una familia extensa, y ya me rechazaron porque no quería invitarlo a él a la boda ni a parte de la familia, y entonces ya hubo un rechazo inicial, pero con según qué personas sí que podía hablar. Después, bueno, esto es un poco la explicación que os he dado. Esto es las barracas donde vivíamos y donde sucedían los hechos. La niña que fui había rogado mucho tiempo en silencio, esperando que alguien viniera a salvarla, y alguien que nunca llegó. Y finalmente el dolor, la más logré de las palabras, porque la que desgraciadamente recuerdo por encima de todas. Bueno, encontré una psicóloga que me ayudó en el 2006. Era muy humilde,
muy empática y muy profesional, era psicóloga forense, Raquel González Buisán, y le estaré agradecida toda mi vida. Y bueno, ahora aquí os intento transmitir que hubiera necesitado de un profesional en mi caso, que hubieran tenido las herramientas para poder detectar mis señales de alerta, aislamiento, no hablar, no relacionarme con el resto de los compañeros, ser demasiado buena para que me quisieran y no me rechazaran, enfados que no venían a cuento, dolores de barriga, pasividad ante los juegos, dolores sintomáticos sin causa orgánica aparentes, señales físicas. Cuando le cuentas a algún profesional qué te ha pasado y la víctima te dice, es que me da vergüenza contarlo, yo qué palabras necesitaba escuchar cuando hablé, no sé qué te ha pasado, pero podemos hablarlo, o puede que te haga sentir mejor. Estoy aquí para lo que necesites, puedes contar conmigo, voy a intentar ayudarte. ¿Qué necesitas? Escucha activa sobre todo y mucha sensibilidad, no ir de héroe súper profesional, porque cuando yo notaba que iban de ese plan, me cerraban banda, o sea, lo notaba nada más verlos. A activar o informarse de los pasos que hay que hacer y que hubieran seguido un protocolo dentro del ámbito en el cual intervinieran y que esos protocolos hubieran sido ágiles. Actualmente no lo son. Hay muchos protocolos, muchos protocolos que tienen que seguir y todo se enlentece. Y que se lo hubieran tomado como algo urgente y prioritario, que hubieran sido realistas pero empáticos y que me dijeran, ahora que me has contado esto, vamos a tomar medidas para evitar que dentro de nuestras posibilidades esto no se repita. Puedes tener muchos secretos, pero esto no lo es. Es una cosa seria que te ha pasado y que hay que tomar medidas y que habrá unas repercusiones y cambios para que nadie más te haga daño. Y en esos cambios pues entraba lo que comentaba la psicóloga forense, que eran pues que a nivel familiar hay mucha repercusión, si ha sido intrafamiliar, y a nivel social también los hay, porque denunciar cada vez se hace más imposible, y que realizaran todos los actos necesarios para que yo, como una niña, no hubiera tenido que vivir aquel infierno durante todos aquellos años y que me hubieran protegido en ese momento de vulnerabilidad urgente y que me hubieran dicho que tranquila, que no volvería a pasar. Ser humilde como profesional, no mirar hacia otro lado, ser empático con esa persona que tienes delante y actuar dentro de tu marco profesional y orientar todos los esfuerzos para que ese niño quede protegido y se tomen las medidas oportunas dentro de los recursos que hay en el momento. A través de la escritura logré reconciliarme conmigo misma, de la niña de mi pasado, ayudarla y poder reconstruir la mujer del futuro. Descubrí que escribir sobre mi propia experiencia era hasta cierto punto liberador. Escribí Memorias de una realidad invisible, El silencio de una niña. En este relato relata el impacto de los acontecimientos vividos y es por eso que se detallan de forma muy explícita y fiel a los hechos, para poder demostrar la crudeza, desnudar la realidad y transmitir cuáles eran las emociones y los pensamientos en todo momento, como de alguna manera afrontaba todas y cada una de los sucesos que iban pasando y de forma transparente con el entorno próximo, familia y la sociedad. Y también de las dificultades y reflexiones con las que he tenido que enfrentarme en la vida adulta para poder superar tantos años de agresiones y abusos, pudiendo así rehacer mi vida y construir un futuro mejor. Acudí a CIM en el 2006 buscando ayuda psicológica. En marzo del 2007 reuní el valor para denunciar los abusos. Mi caso actualmente está en la ONU. En junio del 2017 conté mi testimonio a cara descubierta en TV3, lo que me valió el apoyo de mis amigos y conocidos, pero las amenazas y rechazo de mi familia. En el 2006 acudí a la asociación en busca de apoyo y ayuda.
En marzo empecé como activista en el diario Ara. En abril del 2019 inadmitieron a trámite mi propuesta al Tribunal de Estrasburgo. Y esto me enfadó muchísimo porque pensaba que había una puerta ahí que se podía abrir, que podía hacer justicia, pero no fue posible. Y bueno, ante esto escribí una carta al Parlamento expresando la necesidad de poder entablar conversaciones con los diferentes grupos para pedir recursos sociales y sanitarios. Después hice la comparecencia en la Comisión de la Infancia en el Parlamento de Cataluña pidiendo recursos para los CESMICs, para los CSMs, para los hospitales, porque pienso que, como mis compañeras, es un problema de salud pública y que necesitan atención las víctimas y sobre todo dinero. Dinero, como comentaba Lluïsa, que se puede hablar mucho, se puede hacer muchos coloquios, muchos debates, muchos congresos, pero lo que se necesita es dinero para atender a las víctimas. Y bueno, presenté el recurso a la ONU, que está allí presentado, y luego he hecho un activismo social. Me gustaría desde aquí invitarles a la reflexión colectiva, porque no solo es el deber de los políticos, sino también de los profesionales del ámbito de la educación, de la sanidad, de los servicios sociales y judiciales y sobre todo de la sociedad, iniciar el camino hacia la erradicación de los abusos sexuales en la infancia, en la adultez, en las mujeres y otro tipo de maltrato. Me gustaría apelar a la humildad, al consenso, a la cooperación y sobre todo a la humanidad de todos. Todos debemos y tenemos que ser conscientes del dolor que genera este grave problema y de la indefensión que sufren todos los menores, adolescentes y posteriormente adultos afectados hoy. Los niños son el futuro y es nuestra obligación moral y ética cuidarlos y protegerlos en todos los ámbitos y por parte de los diferentes colectivos que formamos esta sociedad. Solo con la ayuda de todos será posible, es vital poder trabajar de forma conjunta para mejorar y aprender de los errores del pasado y erradicar de una vez por todas estos problemas existentes con respecto a esta gran lacra. Bueno, y aquí acabo y os quiero dejar un mensaje positivo, que estoy mejor, que quiero vivir, que quiero estar bien y poder disfrutar de la vida, y para eso estoy aquí. Gracias.